Bon dia, penya. A veure, som diumenge i avui anem a les termes, d'aigües termals. Ja hem pagat. Perquè s'ha de pagar. Barato. Està bé. La qüestió és que hem de fer una pujada. Per arribar fins a una cascada. Però pel camí tenim coses molt maques com són això. Espereu, un moment. Tenim tota una sèrie d'estàtues de pedra o de relleus picats a la pedra que van explicant la història de Machu Picchu i dels inques en general, i això ho trobem per tot el poble i és molt guai, la veritat, que sí, Maria? Sí. A mi em fascina que, per exemple, aquí els cadells estan gravats. Veus? Cadell per cadell, o sigui, sí que segueixen per la mateixa línia, Sí. però estan gravats. És així en relleu, és una passada. Jo això em fascina. Això està a la pedra, directa. És molt fort. Ja que us deia, les granotes són papereres. I allà hi ha un altre baix relleu, en aquest cas seria un os. Sí, Maco. sí. Aquí hi ha un banc per seure. Hi ha diferents punts que pots seure. Hi ha bancs, així amb una petita tauladeta. I aquí, ui, oita, un colibrí. Ai. I seguim pujant perquè això va tirant amunt i amunt i amunt i mentrestant anem veient l'aigua com baixa. Veiteu? Ens estem mullant. Em falta mullar. O puma. Mariana, què hem fet a les últimes 2 hores? Hem pujat a la cascada i hem anat a les aigües termals d'aquí a Aguascalientes. Molt guai, la veritat, estava superbé, fins que ha arribat la canalla. Avui és festiu, som diumenge, moltes famílies han pujat a banyar-se, perquè a més avui aquí és el dia de la mare, i aquí venen, es banyen com si fos la piscina municipal, però són aigües termals. Igual. I res, ara ja
A part que ja en teníem prou d'aigua, hi havia la canalla que ja començava a fer una mica el beneit. I el sol ja començava a picar. Sí. I res, ens hem anat a canviar i ara anem cap a l'hostal a deixar les tovalloles i això i anem a dinar. I aquest és el respecte fins a les aigües termals. Ens hem descuidat de que fan La pinta i llavors ens hem pogut mullar gaire. Coses que passen. Sí. Aigua. Per tant, ja ho has fet. Bàsic. Aigua i protector solar, crema del sol. Molta. I a vegades em poso manillarga per protegir també la pell. Sí, és una manera que tenim de... Així Una jaqueta primeta. no tenim tant la pell exposada perquè estem a 2.000 metres d'alçada, el sol pica més de per si, Molt. com més alçada pica més i la Maria li ha quedat la marca del biquini i poc estona ha estat al sol. No ha estat res estona al sol, sí, se m'ha quedat aquí ben marcada aquí. Sí, vigileu, Sí. protegiu-vos. Sí. I això. Sobretot el sol, eh? Sí, i una manera de protegir-se doncs és anar amb màniga llarga, Exacte. que pot ser prima i així ja no fa calor. Exacte. Aquest seria el... Cuideu-vos la pell. Per favor. Bàsic. La pell, sí, és l'òrgan més gran del cos. Que no us ho havien dit mai, Cuidin-se la pell, senyores i senyors. Sí. Cuidin-se la pell. Tens alguna cosa a dir? Estem voltant pel poble de Machu Picchu. Hem trobat un hotel de 5 estrelles. Hem comprat el souvenir. I hem trobat la biblioteca. Sí, però Que és aquí. És petit, però és agradable. Sí. Turístic. Turístic. Molt turístic. Està tot pensat Tot pels turistes. Però els turistes, com que se'n van tots cap a Machu Picchu, et trobes aquí la gent del poble. Petit detall. Som al tren, hi ha molta gent, estem anant, molta calor fa, i estem anant cap a Cusco. Què tal, com esteu? Ara, hola, què tal? Hola, seguida, secretària. Hola, què tal, com esteu? Per cinquena vegada, perquè clar... Perquè la Maria no m'avisa quan es posa a gravar i jo És que... vaig a xerrar. Càmera i A veure, xerrar. sí, sabeu què passa? Que havia posat el mode foto. Llavors, clar, no gravava. Difícilment grava. Bueno, a veure, ja hem marxat de Machu Picchu Pueblo, som al tren, ara hem arribat a Ollantaytambo, després d'una hora i mitja de recorregut. M'he passat una hora i mitja escoltant uns australians que viuen a Anglaterra, parlant amb unes angleses. No parles. No, perquè ella viu a Londres, ha dit que ella vivia a Londres. I que el que han dit és que normalment és al revés, són els de Londres que se'n van a viure a Austràlia, però se'n van al revés. A l'invers. És a la viceversa. Sí, allò d'anar de la metròpoli a la colònia, doncs de la colònia a la metròpoli. Doncs això, han estat aquí xerrant amb unes angleses que tenim aquí al costat durant una hora i mitja, molt simpàtics, sincerament. Molt trempats. He fet una hora i mitja d'anglès, gratuïta. Els he entès bastant, els he seguit bastant. Hem intentat parlar. Sí. I el senyor s'ha aficionat molt per els dibuixos de la Maria, que li estan quedant superguais. Aviam. De moment portem aquest. Aquest li ha agradat. Que li ha agradat molt aquest. Ja també els ha fet gràcia. Aquest també, sí. I aquí. Ja està, i aquí hi ha la... De moment portem això. Doncs sí, i res, i de moment ens queda una hora i mitja més. Vam fer-ho 3 i... Va. Vale? Ja ho saps! Va, 3. Tinc calor.
Obre la finestra, fa calor. No, no fa calor. No tens calor? Tu tens calor, però no fa Jo calor. tinc calor, jo tinc calor. Va. Ja ho saps, aventuraire! Subscriu-te al canal, polses amunt i segueix-nos al ritme! Meravellós. Ho diem cop? Va. Va. Queda pronunciar-hi.